Què necessita un infant per desenvolupar-se? Per descomptat necessita aliments, però sobretot, sobretot, sentir-se part d'una societat. I nosaltres, amb aquesta aportació, l'estem fent nostra, estem fent que se senti valorat. Per tant, us encoratjo, i molt, a que col·laboreu amb l'Aliança Humanitària, perquè entre tots podem fer molt. Hi ha una necessitat, que a més és molt propera, que és la d'alimentar, diguem, els nens. A nosaltres que ens fa patir, diguem-ne, que una mare o que un nen no tingui gana, a aquells que tenen gana se'ls ha de donar de menjar i, per tant, jo crec que és absolutament necessari que tothom hi ajudi, diguem-ne, en aquesta competència. Perquè entre tots els drets, jo crec que el de l'alimentació és el primer, diguem-ne, i, per tant, quan no hi ha alimentació, diguem-ne, jo crec que és una exigència de primer ordre. La col·laboració empezó hace 2 años, cuando decidimos de dejar de regalar a nuestros clientes esos pequeños obsequios de Navidad e invertir en algo que por nosotros pensamos que tiene más sentido, y lo invertimos entonces en los kits de alimentación infantil de la Cruz Roja. Bueno, en moments de crisi és quan més s'ha de demostrar la solidaritat i entre tots, pues, intentar mantenir una miqueta el teixit social i evitar la pobresa en els que més estan patint la crisi, i tot això ho fem per nosaltres mateixos, perquè realment, si no, al final la societat es trencarà. Bueno, jo crec que tots tenim que estar implicats, perquè és com si estiguéssim preguntant-nos si tots tenim la possibilitat de ser pares o de ser mares o de cuidar els nostres fills. Aquest problema social ja no és un problema social del fill de davant, és un problema social del fill de davant que podia ser el fill teu. I ningú pot amagar-se de ser un bon pare o de ser una bona mare, i en aquest sentit són tots pares, mares d'aquests infants que estan necessitats, com si fos cadascú d'ells un nostre. És una acció integral, no? Perquè realment són molts punts des d'on es treballa. Per exemple, des del mateix reforç escolar, poder oferir berenars. Després hi ha, per exemple, les beques de menjador. Des de la Creu Roja creiem que és molt important implicar absolutament a tota la societat. Per tant, us animem a tots a participar amb nosaltres en aquesta aliança per l'alimentació infantil. Hola, sóc Marc Gené, pilot de Fórmula 1, i la campanya de l'alimentació infantil de la Creu Roja és importantíssima. L'alimentació és molt important, pels nens sobretot, i és tan important com pels pilots abans de les curses, amb la qual cosa, sisplau, molta, molta atenció a l'alimentació pels nens i moltes felicitats per aquesta campanya de la Creu Roja.